aquestes imatges, gravades l'any 1926, Josep Llimona fa els darrers retocs a la maternitat, una de les escultures que es poden veure a l'exposició que el Museu Europeu d'Art Modern dedica al que es considera millor escultor del modernisme català, coincidint amb el 150è aniversari del seu naixement i els 80 anys de la seva mort, el MEAM ret un homenatge a Llimona amb la retrospectiva més completa duta a terme fins ara. La mostra permet passejar per les obres d'un artista emblemàtic del canvi de segle, conegut especialment per l'obra El Desconsol. Per descobrir-lo en el sentit de veure tot el que hi ha més enllà del Desconsol, que és com la seva gran obra, efectivament, però són moltíssimes més les obres que van fer d'ell un personatge com molt representatiu i ben consagrat, i de fet des dels seus inicis. L'exposició, amb més de 60 peces, algunes d'inèdites, repassa les diverses especialitats de l'artista, com el dibuix o les arts de l'objecte. No obstant això, l'escultura hi té un paper protagonista, des dels orígens formatius de Llimona, amb obres com El fill pròdig, fins a treballs en plena maduresa. Se'l relaciona més potser amb la figura del nu femení, i és veritat que fa nus femenins, i en fa molts que fins ara no s'havien vist mai, però també trobem moltes obres vinculades doncs, a l'àmbit religiós, obres que potser queden més amagades, diríem, no? O a esglésies o a col·leccions particulars. Josep Llimona, medalla d'or de la ciutat de Barcelona l'any 1932, va ser un dels artistes més rellevants del modernisme català, un dels primers que va evolucionar cap al simbolisme i fundador, juntament amb el seu germà, del Cercle Artístic de Sant Lluc, una entitat que va reunir noms de fortes conviccions catòliques, com Antoni Gaudí.